Bé, doncs anem a arrencar i si una cosa es pot dir, jo crec que això és cert, és que Federalistes d'Esquerra de l'Eixample té el do de l'oportunitat, perquè hem programat aquesta xerrada amb una certa visió d'anticipació, perquè si les coses eren confuses, doncs, en fi, aquests últims dies i avui en particular, doncs s'han acabat d'embolicar. Però, sempre podem confiar en una cosa que és ben certa, que no hi ha cosa que, per dolenta que sigui, no pugui empitjorar. De manera que, a partir d'aquí podem anar avançant. A mi em toca presentar Lluís, tècnicament. Encara que ell és membre de Federalistes d'Esquerres, per tant, i la majoria dels que esteu aquí també ho sou, de manera que poca presentació necessita. Algú em va suggerir que comencés dient com el presentem? Doncs és un noi del barri, per començar. I per tant, això ja no és poca cosa, però no és tot. El coneixeu també com a activista, el coneixeu també com a diputat, que va ser a la 11a, em sembla que era legislatura, en tot cas una legislatura molt poc avorrida, diguem-ho d'aquesta manera. I a més és traductor, sobre això hi tornaré dintre d'un moment. Hi tornaré perquè en Lluís, entre les moltes virtuts que té, i en aquella, diríem, legislatura d'infausta memòria ens ho recorda, era una de les veus, i és una de les veus, que cal escoltar, que és necessari escoltar, que és necessari seguir, perquè entre altres coses ens obre forces llums, ens proporciona forces llums sobre tot aquest desori en el que portem uns quants anys vivint. De manera que jo crec que aquesta és una de les seves principals virtuts. Jo deia, deixaré pel final la cosa més professional, que és la de traductor. Jo crec que aquest ofici de traductor, igual com almenys en els seus temps l'ofici de tipògraf, és un dels oficis que dona major cultura. Llegeixes molt i a més un traductor, a més, no sols llegeix, sinó que ha de traduir, ha de traspassar d'una llengua a una altra llengua. I aquesta no és una funció mecànica, no és en absolut una funció mecànica, d'aquella que fem els que coneixem per sobre altres llengües que no són les nostres, i arriba un moment que hi ha una paraula que diu: i això ara què vull, què vol dir? Me'n vaig al diccionari, ho miro i veig que doncs es diu de tal manera. No és això. Un traductor fa molt més. Ha d'entendre el que escriu, ha d'entendre la cultura des de la que escriu aquesta persona per bolcar tot això a una llengua diferent, però una llengua i una cultura diferent, i que aquest trasbàs doncs es faci d'una manera comprensible. Jo crec que això li dona un valor afegit justament a Lluís, que fa que sigui capaç de traduir-nos tota aquesta confusió en la que vivim. I aquest és el seu valor, i a més de traduir-ho d'una manera molt intel·ligible, d'una manera planera, d'una manera sàvia. I dit tot això, jo li passo la paraula, perquè justament el que ara intentarà fer, i segurament aconseguirà, és que dintre tot aquest marc de confusió en la que vivim, d'aquells que, diguem, em fa pensar en l'Espriu una altra vegada, i a l'inici de Càntic, el temple, que cansat estic d'aquesta dissortada vella, cansada, ja no sé, estic dient de memòria així més o menys, i brut de terra. Doncs, malgrat això, que tinguem els ànims i la força suficient, els que estem aquí ho estem per això, per no resignar-nos.
i per tant de no deixar que això es converteixi en costum, que en part ho és, s'està convertint en costum, i per tant de rebel·lar-nos d'una manera pacífica, però tan pacífica com contundent. Ens rebel·lem i ho volem canviar, senzillament, per això estem aquí. Lluís, tens la paraula. Molt bona, moltes gràcies i molt bona tarda, molt bona nit gairebé a totes i tots, molt honorat per aquesta invitació, aquesta possibilitat de petar la xerrada amb tots nosaltres. I bé, primer en relació amb el que deia ara la Lídia, els italians diuen allò de traduttore traditore, intentaré ser fidel, intentaré ser fidel i lleial. I també benaurada la referència a la puntualitat federal. A l'època quan jo era jove, molt jove, a l'època de l'antiga CNT, quan hi havia encara la Federica Montseny, em dèiem l'hora confederal era sempre una hora i mitja més tard de l'hora que s'establia. Per tant, és bo que hi hagi una certa distensió entre confederalisme i federalisme, si més no en els temes de puntualitat. Aviam, parlàvem amb la Lídia fa uns dies sobre la idea del que podríem parlar avui, sobre la situació a Catalunya, i em deia, i com ho resumiries la situació a Catalunya en aquest moment, no? Jo li vaig dir, la paraula que em ve a l'esperit és la paraula interregne. Estem en un interregne. Perquè si mireu el diccionari de la Real Acadèmia, interregne es defineix com un període de temps en què una nació o un estat no té rei. O bé, també un període de temps en què una nació o un estat no té govern. Ja sabeu que amb la retòrica processista oficial els catalans no tenim rei, però es veu que govern tampoc no en tenim gaire. I aleshores per això m'ha vingut a l'esperit la paraula interregne, no? Aquesta situació incerta on estem en un nus que no sabem gaire bé, encara ben bé, en quin sentit es desfarà. Ha conclòs una etapa, manifestament, el procés, això que hem anomenat procés, s'ha esgotat. El govern, l'últim govern sorgit d'aquesta dinàmica fa aigües per tot arreu, però encara no emergeix una situació nova que aclareixi el panorama i que obri una possibilitat, una perspectiva clara de sortida a aquest empantanament, com deia, diria l'amic Coscu, de la situació a Catalunya. Jo crec que una de les primeres coses que hauríem de veure, de reflexió, perquè és útil quan ens acostem de vegades atrafegats per la vida quotidiana, per la successió d'esdeveniments i de picabaralles que puntuen la vida política a Catalunya, perdem de vista la dimensió on es situa tot això. Jo crec que és bo alçar una mica el cap per damunt del nostre petit país, per entendre el que passa en el nostre país. Aquí a Catalunya tenim el costum de mirar-nos molt al melic i de, com que el veiem rodó, acabem pensant que és el centre de l'univers i acabem convençuts que de allò que ens succeeix a nosaltres no passa enlloc més del món. I és ben bé el contrari. També al contrari, en un món globalitzat i profundament interdependent, el que succeeix a Catalunya és l'expressió local marcat per unes característiques pròpies de la nostra història, de la nostra cultura, de la nostra particular situació política, de les grans tendències que estan dominant el món. Jo crec que no entendríem el que està passant aquí, el que ha passat amb el procés, el que ha significat el procés, el que significa encara aquest interregne, aquest no acabar de sortir d'aquest empantanament, sense veure que estem davant d'una crisi molt profunda de la globalització, de l'ordre neoliberal, que es va implementar amb la globalització i que ha estat vigent i que ha estat dominant i marcant la fesomia del món durant les últimes dècades. Hi ha una profunda crisi d'aquesta globalització, d'aquest ordre neoliberal. I això s'ha traduït en una situació tensa en totes les democràcies, en totes les nacions industrialitzades. Ja ha quedat molt enrere aquells anys del que s'anomenava la globalització feliç, on es pensava que els processos de desregulació i de financiarització del món procurarien un benestar general, un creixement econòmic
il·limitat i finalment vessaria els beneficis d'aquest desenvolupament vessarien sobre el conjunt de la societat. No? Això ha quedat enrere, hem tingut la crisi del 2008, una recessió mundial que d'alguna manera va posar brutalment fi a qualsevol somni d'haver de passat les contradiccions del capitalisme i d'haver entrat en una fase que anava cap a l'harmonia i cap a l'entesa. Ben al contrari, hem constatat que aquestes dècades han agreujat les desigualtats socials en tots els països i entre països rics i països pobres. I a més, el neoliberalisme que ha dominat i que ha estat hegemònic durant aquestes dècades també ha canviat profundament les societats. La Margaret Thatcher deia aquella frase cèlebre i ben apuntada, que deia, resumia molt bé la seva ideologia, com deia, la societat no existeix. I pel neoliberalisme dir que la societat no existeix vol dir que calia esmicolar la societat civil organitzada, començant pel moviment obrer, començant pel moviment sindical, que resistia a la introducció de les polítiques neoliberals, però anant més lluny, fins a atomitzar i esmicolar tots els vincles i tota la visió col·lectiva en les societats, atomitzant les societats. Això ha fet que quan aquest ordre neoliberal ha entrat en una profunda crisi, en profundes convulsions econòmiques, ha generat moviments també molt convulsos en les societats i reaccions també molt, molt profundes en la societat. Quan mirem aquí, jo me'n recordo, fa uns dies vaig tenir un debat amistós, no? Va anar bé, molt cordial, amb l'Anna Simó, sobre la situació i com veiem les coses, jo li deia que ell es va enfadar bastant quan li vaig dir que en el fons el procés tenia a veure amb els mateixos fenòmens que han generat el Brexit a Anglaterra, que han promogut la victòria de Trump a Estats Units, que estan en darrere de l'ascens d'una nova extrema dreta a França amb Éric Zemmour, i que tots aquests fenòmens tenien a veure amb una reacció, sobretot, de les classes mitjanes atemorides davant de la pèrdua de sobirania nacional, davant de la incertesa d'un món que no se sap on va, d'una manca de governança a nivell supranacional, del sentiment d'estar dominat per forces que no es controlen, i que això propicia, doncs, això, un replegament identitari, una recerca de vells valors, fins i tot tribals, molt primitius, un sentiment d'odi cap a atemorit, carregat de por, sobretot cap a allò que és cap a l'estranger, i propicia l'emergència de discursos nacionalpopulistes. És el que hem tingut. Per això se'm va enfadar una mica ara, si no, quan li vaig dir, dic que en el fons els brexiters són els independentistes anglesos, que es volen independitzar de la Unió Europea i que diuen Europa en roba, com aquí dèiem Madrid en roba, o la Lliga Nord deia Roma ladrona. Finalment és la reacció molt primària de les classes mitjanes que acaben sent, finalment, lògicament, dirigides per sectors de les pròpies elites i que assenyalen sempre un enemic extern i que acaben fracturant profundament la societat, polaritzant-la i enfrontant-la. Això és el que hem tingut. I si perdem de vista això, no podem entendre quines són les dificultats en les quals ens movem. Perquè, de fet, el que hem viscut durant el 2017, sobretot, que va ser un moment àlgid, no?, de l'ascens del procés, aquesta legislatura que deia la Lídia tan nefasta, sobretot aquí van aparèixer tots els trets del nacionalpopulisme, tots els trets d'un moviment nacionalpopulista que va d'alguna manera submergir i dominar, i encara, del qual encara són tributaris els partits independentistes, que van jugar una mica el paper d'aprenent de bruixot, és allò de desfermar unes energies, unes forces que acaben finalment submergint-te. Jo recordo molt bé una discussió amb l'Oriol Junqueras el 2016, que li vaig preguntar, i a aquesta alçada es poden dir aquestes coses, ja no és un secret, li vaig preguntar sincerament fins on volien arribar amb la dinàmica de confrontació, cada cop més abrandada amb el govern espanyol, etc. I ell em va dir sincerament que el que volien fer era tensar la corda fins a arribar un moment en què el xoc institucional estigués a l'ordre del dia i que en aquell moment
com era previsible, els convergents baixarien del carro, Esquerra Republicana aguantaria una mica més i després posaria el fre de mà. Es tractava, en el fons, d'una lluita per l'hegemonia cavalcant un moviment d'irritació de les classes mitjanes a Catalunya. Era això el que hi havia. Això se'ls mana de les mans. El joc aquest del chicken game, finalment no, ningú va saber frenar. I s'ha de reconèixer, que ara ho hem vist amb el tema dels pressupostos, que la capacitat de mesurar la frenada no és una de les virtuts dels independentistes de casa nostra. Sempre es passen de frenada. Però era un intent pel qual en primer lloc la dreta convergent, que es veia en una situació apurada, com ho diria? Sempre en la discussió sobre com hem arribat aquí hi ha sempre el debat de la sentència del Constitucional, etcètera, etcètera, no? Els greuges històrics, etcètera. És veritat que hi ha un pòsit de problemes històrics, és veritat que l'aventura de l'Estatut del 2006 va acabar de manera frustrant, que la sentència del Constitucional del 2010 va aixecar a flamar els ànims, que el mateix president Montilla va avisar atenció que estem jugant amb sentiments que poden prendre una derivada perillosa si no entenem que genera una desafecció. Però en realitat això no hauria esdevingut un moviment de masses sense la crisi del 2008, sense l'impacte d'aquesta recessió, sense la reacció social contra les polítiques de retallades. Recordem que el 2012, quan finalment Artur Mas s'enfila al cavall del procés i el fa seu i en fa una política de govern, veníem de la indignació del 15M i veníem de dues vagues generals contra les polítiques de retallades de Rajoy i que veníem de l'encerclament del Parlament de Catalunya, que els va fer por aquella... Por en el sentit de que se sentien profundament contestats en les seves polítiques de retallades. Vull dir, el procés va ser una manera de contenir i de comprimir les contradiccions socials i de mantenir-se al govern. I els hi va funcionar, perquè si mireu amb una mica de perspectiva, el govern català és dels pocs a Europa que va aguantar aplicant polítiques d'austeritat en aquell període. Dels pocs que van sobreviure a les seves polítiques d'austeritat. Com? Desviant i comprimint el conflicte social i substituint-lo per un enfrontament identitari cada cop més carregat d'etnicisme i d'identificació nacionalista enfront d'un enemic extern, que és el que permetia consolidar això. Bé, jo crec que és això el que hem tingut. I això ha fracassat. Ha fracassat l'embat, l'enfrontament amb l'Estat, el xoc institucional va acabar, com tots sabem, amb un fracàs impotent, però al mateix temps els partits independentistes no han resolt i segueixen sense resoldre la seva pugna insomne per hegemonitzar l'àmbit, el camp sobiranista. I això no és una abstracció, diguem-ne, merament ideològica o cultural. Estem parlant, i ara ho veiem, perquè ara suposo que parlarem del tema dels pressupostos, estem parlant d'una comunitat autònoma que gestiona amb despesa financera més de 40.000 milions d'euros de pressupost. Disposar del control d'aquests pressupostos és poder. És poder real. És poder real. És capacitat de disposar d'importants mitjans de comunicació, és la capacitat de poder teixir influents xarxes clientelars a nivell empresarial, però també a nivell social, per la dependència que tenen de les subvencions i dels ajuts, tot una constel·lació d'entitats i de forces i d'organitzacions que depenen, que forneixen un servei públic, però que depenen del suport de l'administració pública, és una gran capacitat d'influència social sobre el país, sobre els ajuntaments, sobre el conjunt del teixit de la societat catalana. Parlem d'això, d'aquesta disputa entre Esquerra Republicana i els hereus de Convergència, és de fet una disputa molt concreta, i que de vegades és enganyós, l'aparença és enganyosa perquè es discuteixen en termes de radicalitat nacionalista o de radicalitat independentista, però en realitat els papers són intercanviables, els més radicals en un moment passen a ser els més assallats en un altre i això es pot canviar. De fet, el que hi ha en joc és qui controla aquesta poderosa, potent administració pública i la seva nomenclatura.
una nomenclatura de milers i milers de càrrecs, que d'alguna manera ha pres el lloc aquesta nomenclatura de, des del punt de vista operatiu i polític d'una burgesia catalana desapareguda políticament. Ja no tenim aquella vella burgesia industrial del tèxtil, amb la globalització també, els seus negocis s'han internacionalitzat, han perdut arrelament territorial, estan en altres òrbites. Per això, durant el procés vam veure el que podríem dir les grans famílies, les grans elites catalanes, que van mirar el procés amb una certa distància, ja els estava bé que es comprimís la protesta social, però després es van atemorir quan la cosa podia generar una situació de desequilibri important i van marxar les empreses, van fugir, cames, ajudeu-me, la qual cosa indica bé que amb qui estem jugant. Però aquesta mesocràcia, aquesta nomenclatura convergent que es disputa també al seu lloc a Esquerra Republicana, és el que d'alguna manera ha ocupat aquell lloc i ha jugat aquesta política de mantenir-se i de reproduir-se i d'assegurar la seva preeminència gràcies a aquest moviment de massa, sobretot de les classes mitjanes. I això, i el dir-ho de classes mitjanes, no ho dic en el sentit de menys tenir o menys preap, sinó d'una realitat social. Però només heu de mirar geogràficament i sociològicament qui vota els partits independentistes i veureu que el nivell d'adhesió als partits independentistes és el més alt, els nivells més alts els teniu a Matadepera, els teniu als barris rics, als barris benestants. Com més baixeu a l'escala social, més decreix l'adhesió a l'independentisme. Com el Thomas Piketty diu amb molt d'encert, que només els rics volen separar-se. Descriu el procés català com un moviment secessionista de les classes benestants d'una de les regions més riques d'Europa. En el cas contrari, en el cas de necessitar la solidaritat, no hi hauria aquest moviment secessionista. Que tenim aquest contingut de classes aquí. Però bé, això ha fracassat, com és indiscutible, es van trencar la crisma en l'enfrontament del 2017 i hi ha una inèrcia, tanmateix, encara, diguem-ne que d'alguna manera, per les raons de que us deia que això forma part d'una gran situació internacional i de profundes tendències generades per la globalització, podríem dir que el pòsit d'amargor, de frustració, de divisió social que ha generat el procés cova una mica com les cendres, com les brases sota les cendres d'aquest fracàs. I estem en aquesta situació que deia abans d'interregne, on això no té recorregut, però al mateix temps l'independentisme no té un discurs alternatiu. No ha construït ni un full de ruta ni un discurs alternatiu, un projecte alternatiu. Perquè ara, per molt que retòricament, i això és purament de consum intern, ningú s'ho creu, es digui allò de ho tornarem a fer, tothom sap que ningú pot tornar a fer res del que va fer. Això s'ha acabat. Això s'ha acabat. En realitat, fins i tot quan hi ha la polèmica i la pugna entre els convergents i Esquerra Republicana sobre la mesa de diàleg amb el govern espanyol, és menys sobre el fet que hi hagi un diàleg que sobre qui dirigeix aquest diàleg en nom de Catalunya. En realitat, el problema dels convergents és que ells voldrien ser els portaveus de Catalunya, de Catalunya oficial, davant del govern espanyol. I lluiten per descavalcar, desestabilitzar i arraconar tant com puguin Esquerra Republicana. Però aquesta pugna que segueix ens ha portat a la situació que estem vivint aquests dies. Una situació realment surrealista, però que no és innocu, perquè té una part ridícula, però els seus efectes sobre la societat catalana no són ridículs, sinó que són més aviat dramàtics, poden ser dramàtics. Per què? Perquè estem en una situació crítica després de la pandèmia, però encara arrossegant-nos en la pandèmia, amb uns impactes econòmics i socials que encara no veiem, ho considerem en tota la seva dimensió. Penseu que les mesures que ha pres el govern de Pedro Sánchez han contingut en bona mesura, sobretot pel que fa a la classe treballadora, els impactes de la crisi. Les dades sobre pobresa, les dades sobre pobresa infantil, les dades, la inflació que repunta, tot això
i les dificultats a les quals es veuran abocades moltes empreses un cop els ERTOs acabin, fan que estiguem davant d'una situació extremadament compromesa. Davant d'una situació d'aquest tipus, parlar de pressupostos és parlar de la necessitat d'afrontar una situació complicadíssima d'aquesta mena. És la necessitat de posar-se, per emprar l'expressió del professor Anton Costas, en el govern de les coses, aterrar. I aquest aterratge està sent molt difícil per part de l'independentisme, perquè aquesta pugna entre els dos germans enemics segueix de manera insomne. Així tenim una situació que ens ho complica tot. Tenim per una banda Esquerra Republicana, que sembla voler aterrar en un cert pragmatisme i que està disponible, tot rondinant i tot fent les gesticulacions de rigor, per aprovar els pressupostos generals de l'Estat del govern progressista. Però l'endemà de fer això ha de sortir el president Aragonès fent un escarafall, boicotejant una trobada de presidents autonòmics, boicotejant una trobada en favor del corredor mediterrani, i dando, com diuen en castellà, una de cal i una d'arena, constantment. A la que aquest govern ha intentat discutir qualsevol cosa, s'ha trencat. Qualsevol tema, qualsevol decisió digna de ser anomenada decisió de govern, s'ha trencat. Han parlat de l'aeroport, s'han trencat. Han abordat els pressupostos, s'han trencat estrepitosament. Clar, aleshores és molt difícil dir amb un govern d'aquestes característiques quina gestió es pot fer d'una situació tan complexa com la que té el país. Hem arribat a la votació avui dels pressupostos. Jo no m'allargaré i acabarem això, perquè segurament serà millor que tinguem una conversa. Hem arribat a una situació amb els pressupostos en què per mantenir la ficció de la majoria independentista del 52%, que no existeix. No existeix ni tan sols electoralment, perquè aquest 52% surt de l'edició dels vots perduts del PDeCAT. I parlem del 52% d'una votació que es va abstenir la meitat de l'electorat. Parlem d'un 52% que dista molt, que representa més o menys un 25% de la població de Catalunya, de la població votant de Catalunya. Estem parlant d'aquesta realitat. Però per mantenir aquest mite han intentat, doncs, això, allargar fins al final la negociació amb la CUP. La CUP, que fa el paper de moltes vegades d'infants entremaliats de Convergència, perquè gairebé moltes vegades semblen això, semblen els infants radicalitzats de la vella Convergència, que sí, que són capaços de parlar de socialisme, d'ecosocialisme, i més radicals que ells et mors, no hi ha més radical. Però a l'hora de la veritat, el que acaba dominant, el que acaba sent determinant, és la qüestió nacional, és el nacionalisme. I finalment és això. Doncs bé, apostar a mantenir aquesta ficció a través de negociar i de posar-se en mans de la CUP ha conduït un cop més al fracàs, que no és el primer, efectivament. Ja els hi va passar abans amb els pressupostos del 2016. Al final la CUP no els va votar i el Puigdemont va haver de recórrer, com recordareu, a una moció de confiança i finalment aprovar els pressupostos del 17, que aquell sí que els va aprovar. Sí que es va aprovar la CUP perquè hi havia la condició de la convocatòria de l'1 d'octubre. Bé, això, aquesta exigència de la CUP era inviable per uns i pels altres, perquè tothom sap que no estan les condicions per llançar cap escomesa ni cap embat, com diuen, contra l'Estat, no estan en condicions de res d'això, però bé, presoners del seu propi discurs i de la seva pròpia mistificació, s'han trobat en aquesta situació límit. En què ha arribat l'hora de votar els pressupostos i no estaven d'acord ni entre els dos socis de govern ni entre el tercer soci de govern, i al final han acabat traient-los amb el suport dels comuns. D'aquella manera, també, cal dir-ho, d'aquella manera, perquè no deixa de ser una abstenció, i no deixa de ser una abstenció d'aquelles que in extremis, perquè efectivament crec que totes les forces polítiques, tota l'esquerra, tant comuns com socialistes, feien un discurs i eren conscients que en una situació com aquesta calien uns pressupostos.
No és una situació qualsevol la que viu el país. I no tenir pressupostos implica que hi ha un bloqueig de l'arribada dels fons europeus. Assumir la responsabilitat d'un bloqueig és difícil davant de, quan ets una força política responsable davant de la gent del país, de la qual cosa abusen els altres, d'aquest sentiment de responsabilitat, abusen els altres, tot s'ha de dir, perquè el mateix sentiment de responsabilitat no el mostren ells, la responsabilitat davant la ciutadania, perquè ells, en realitat, aquesta gent no tenen les problemàtiques que té la gent de peu. No tenen, us ben asseguro que la majoria d'ells no tenen el neguit de trobar una cita, una visita al camp. Tenen altres mitjans de viure i veuen tota aquesta realitat amb una certa distància i des d'una certa alçada. Tot s'ha de dir. Això també influeix en la responsabilitat que uns i altres tenim davant d'una qüestió com la dels pressupostos. Però bé, s'ha arribat a aquesta situació en què finalment el que tira endavant són uns pressupostos molt criticables, perquè contràriament al que explicava avui el conseller Giró, no són uns pressupostos expansius, no ho són. L'increment de despesa té a veure amb l'arribada de fons europeus i amb les aportacions que fa el govern espanyol, amb les transferències que fa el govern espanyol. És aquest l'increment de diners. Però no hi ha una política, ni una política, ni una perspectiva, ni tan sols. Ja podríem discutir si és el moment de fer una reforma fiscal o no. Jo recordo que a la nostra legislatura havíem presentat diverses vegades, algun cop conjuntament, PSC i nosaltres, propostes de modificació dels trams de fiscalitat autonòmica i dels impostos de successions i de transmissions patrimonials. En fi, no hi ha hagut ni s'ho planteja això, la Generalitat ni s'ho planteja, perquè clar, això és tocar fer la punyeta als seus amics, no? Quan en realitat, des del punt de vista autonòmic, encara que sigui només de passada, cal dir que els trams més baixos d'IRPF a Catalunya són els que cotitzen més comparat amb altres comunitats autònomes. Per tant, hi ha matèria de justícia fiscal a intervenir, ara o quan sigui, però bé, però ni això s'ho ha plantejat la Generalitat, el govern, vull dir, en cap moment veure com obtenir recursos per fer determinades polítiques. El que sí que ha dibuixat en els pressupostos doncs és un cert menyspreu, s'ha de dir, als sectors més desafavorits de la societat. La renda garantida de ciutadania té menys pressupost. La provisió de fons per a la renda garantida de ciutadania. Una cosa tan elemental com l'índex de suficiència, que és l'índex que s'utilitza per actualitzar les prestacions socials, des del 2010 que no s'ha actualitzat. I per tant, i tanmateix hi ha hagut decisions i votacions del Parlament per actualitzar-lo, això no s'actualitza, això hauria d'anar amb les lleis d'acompanyament, no hi va. En dependència, el tercer sector està reclamant com a nivell d'intervenció d'urgència uns 300 milions d'euros, hi ha gairebé apenes 150 previstos en els pressupostos. I són pressupostos que, lluny de ser socials, això de socials, fins i tot el Rajoy feia pressupostos socials. Clar, quan tens els teus pressupostos han de fer front a educació, sanitat i serveis socials, els facis com els facis sempre són socials. Objectivament sempre són socials. L'altra cosa és quina orientació i quins programes sostenen. I clar, aquí és on la dinàmica que hi ha hagut no ha permès ni tan sols obrir la possibilitat d'esmenar seriosament aquests pressupostos. Hem jugat a mantenir aquest tipus de negociació tancada i hem arribat a uns pressupostos que finalment són dolents. Són dolents, la veritat és aquesta, són dolents. Són dolents. Hagués pogut succeir que l'esquerra els hagués hagut de deixar passar per responsabilitat, en el sentit de dir no els bloquegem perquè serà encara pitjor, però la veritat és que és un tràngol. I el problema és que tenim uns pressupostos dolents i un govern que no governa, perquè si una cosa han certificat aquest espectacle d'aquests últims dies és el trencament i la inviabilitat per governar d'aquesta majoria. Però bé, aquí la dificultat que es planteja, i acabo amb això com a reflexió, és com obrir una via de sortida. Com obrir una via de sortida. Jo, mireu, més enllà de la discussió tàctica sobre si s'havien d'abstenir o no abstenir davant dels pressupostos, perquè amb els amics dels comuns, a vegades
tingut discussions sobre això, i hi havia gent que ho veia, hi havia gent que no ho veia, dins del PSC també hi ha hagut aquestes discussions sobre l'abstenció, no abstenció, en quines condicions, és una qüestió de consciència també, perquè votar els pressupostos és la llei més important, i et lligues de peus i mans, vull dir, una cosa és ser responsable de la teva gent i una altra cosa és que t'embarquin o que et corresponsabilitzin d'unes polítiques que no són les teves. Clar? Doncs aquí jo crec que més enllà de la discussió tàctica sobre això, el problema que hauríem de tenir en ment, i per això jo crec que és important que en parlem aquí, entre federalistes, justament perquè els federalistes, el federalisme plega sensibilitats diferents de les esquerres, és que hauríem d'entendre que les esquerres no poden jugar, com diria, hauríem de, per emprar una expressió que també li agrada molt al Coscu, han de competir cooperativament, han d'aprendre a competir cooperativament. És a dir, que és normal que hi hagi i sempre hi ha hagut diferents sensibilitats i corrents dins del moviment obrer, dins de les esquerres. Però no hauríem mai de perdre de vista que els grans canvis i les grans transformacions es fan quan es juga una dialèctica de col·laboració entre les diferents sensibilitats de les esquerres. I el que no hauríem de deixar-nos fer mai és ser utilitzats uns contra altres. Aquí el risc de l'abstenció, en el cas de l'acord que han fet els comuns, és que Esquerra Republicana intenta amagar fins a quin punt s'ha trencat la seva majoria independentista. Per això l'adversari era el PSC, perquè clar, arribar a una negociació amb el PSC és una confessió de fracàs de la majoria independentista. És com dir que aquesta majoria no existeix i s'està configurant altre tipus d'acord, un altre tipus de majoria parlamentària o, diguem-ne, de transversalitat. I clar, això, per no reconèixer-ho, hi havia aquesta negativa total. Per això hem buscat, hem preferit l'acord amb els comuns, perquè amb un discurs menys clar sobre la qüestió nacional, amb més ambigüitat, sembla que crec que ells calculen que poden amagar, emmascarar una mica més, o fer durar encara una mica la il·lusió aquesta de que no s'han trencat del tot. Però bé, el fet és evident, i l'emprenyament de Junts per Catalunya per l'acord amb els comuns demostra que fins i tot això, aquestes maniobres, ells mateixos les paeixen malament. Jo crec que aquí el problema de fons i el que hauríem d'arribar i entendre és que caldria que les esquerres, per sortir d'aquesta situació, reforcessin un cert pols, federalista a Catalunya. Un pol de les esquerres federalistes a Catalunya. Que són les que poden tenir una proposta per abordar aquesta situació sense negar la problemàtica que hem viscut durant aquests anys, però donant-li una sortida positiva. És a dir, perquè la perspectiva federal al mateix temps recull i reconeix la diversitat nacional i la complexitat nacional d'Espanya, i per tant reconeix l'interès de desenvolupar i preservar una cultura, d'enfortir un autogovern, el seu finançament, el seu desenvolupament, però al mateix temps ho fa això en una òptica de cooperació i de fraternitat amb el conjunt d'Espanya i amb una perspectiva europea. No de ruptura i de separació, com aquesta il·lusió de l'independentisme, de pensar que aïllant-nos i separant-nos ens anirà millor. Aquesta capacitat que té el federalisme és la que pot orientar una política de recomposició d'una majoria, de majories o almenys d'acords transversals per sortir d'aquesta situació. Perquè afavoreix el diàleg, permet que els diferents s'entenguin i permet al mateix temps operar concretament sobre la realitat de la situació. Desenvolupar uns pressupostos, ocupar-se, com us deia abans, del govern de les coses, que és la gran urgència d'aquest moment. Si penseu, si mireu, hi ha algunes dades que són significatives. Hi havia una recent enquesta la setmana passada que deia que en el cas de les preocupacions de la ciutadania espanyola, la crisi catalana ocupava el lloc 33 en les seves preocupacions. Fa uns anys era la preocupació número 1, ara és la 33. La qual cosa que vol dir això, a què correspon? Deia que s'ha apaivagat la conflictivitat, però al mateix temps que hi ha realment altres problemes molt immediats i punyents
que tenallen la societat espanyola. Mireu, ara estem en un moment de, i anem cap a una situació de fortes convulsions socials. Les lluites obreres estan repuntant davant d'endavant d'unes situacions crítiques. Tancaments, procediments de deslocalització, i al mateix temps veiem també com des de la dreta s'agita i s'intenta atiar el sentiment de por, d'incertesa, de tot arreu, no? A Madrid tindrem ben aviat manifestacions de policies contra la modificació de la llei Mordassa, comencem a veure a tota Europa manifestacions de masses de caràcter nihilista i inquietants contra la vacunació, tindrem aquesta situació convulsa, no? Aleshores jo crec que caldria que les esquerres tinguessin aquesta intel·ligència de trobar el terreny d'entesa i aquelles polítiques que els hi permetin ser referent, ser un referent i generar noves hegemonies, una nova hegemonia. I si més no, per arribar aquí, obrir una sortida raonable que permetés desllorigar aquesta situació, no? La que estem vivint. I bé, jo crec que és en això en el que estem. I si alguna cosa té interès, penso, el treball dels federalistes d'esquerra, és afavorir aquesta reflexió, afavorir aquests retrobaments, afavorir aquesta perspectiva que va més enllà del càlcul polític immediat i legítim, però immediat i de vegades de curta volada, de cada formació política, anar més lluny, perquè finalment és el que ens interessa. I és important fer-ho i discutir en aquests termes, per també ho deia, li deia l'altre dia, perquè és important, com diria, recordar una certa tradició. Jo quan de jove encara vaig tenir ocasió de conèixer alguns dels vells, França concretament, dels vells militants trotskistes d'aquells dels anys 30, no? I hi havia un dels referents que deia sempre: els revolucionaris, els marxistes, no podem ser mai, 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 més que res, com deia ell, deia, comentaristes impotents de la lluita de classes. La nostra feina és comprometre'ns amb la nostra gent i canviar la realitat. Bé, d'això es tracta. Quan parlem entre federalistes, es tracta d'això, d'incidir en la realitat i de canviar-la, pensant que justament l'esgotament d'altres camins que han fracassat ens convoca a fer valer la perspectiva, la filosofia i la manera de fer del federalisme, que és la millor, una de les millors i més arrelades tradicions del moviment obrer de casa nostra. Moltes gràcies. Bé, jo no encetaré exactament un diàleg entre tu i jo, sinó que crec que hem de traspassar el diàleg al públic i, per tant, immediatament ho faré. Però no vull deixar de dir una cosa, perquè mentre anaves parlant i explicant tot el desori del govern, l'enfrontament entre Esquerra i Junts en aquests moments, aquesta lluita pel poder descarnada i sense vergonya, que en definitiva és això, recordava dues coses. D'aquest enfrontament amb noms diferents com a partits, vaig assistir a la preqüela, diguem-ho d'aquesta manera, quan tot el debat de l'Estatut. Això ja va prefigurar el que vindria després. Recordo, per exemple, que mentre s'estava aprovant a Madrid el Congrés i el Senat definitivament ja havien aprovat l'Estatut, i ho estàvem celebrant allà, a TV3, a la banda aquella verda que surt per sota, anàvem posant: les joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya demanen votar no al referèndum de l'Estatut. Però tot el debat, tota la ponència, etc., va ser amb una pica baralla entre Esquerra i Convergència a veure qui era més patriota i més... Per tant, això ja va començar a prefigurar el que després el Mas, com tu has dit, arrabassant allò la bandera. I l'altra cosa és que efectivament el procés està mort. I aquí vaig a parodiar una frase que li vaig sentir al Carretero quan era conseller en el seu moment,
d'Esquerra Republicana. Ell es referia en els Consells Comarcals, però serveix perfectament pel procés ho parafrasejo. El procés és un mort que porten quatre vius. I aquesta és la situació. Diguem, si aquest govern que està trencat, que no existeix, aguanta i aguantarà formalment, aparentment, com a tal govern, és per tots aquests interessos que hi ha darrere i que tu has explicat perfectament bé. I aquesta és la vergonya. Que el país i la seva població està patrimonialitzat, i no d'ara, sinó de fa molt temps, per un determinat sector, per unes determinades gens. Dit això, em sembla que el plantejament que tu feies al final amb aquest què fer, és a dir, tot això està explicat, i està ben explicat, i a més tu en particular ho has fet molt bé en aquest moment. Però la pregunta continua sent la pregunta clàssica, què fer? Perquè portem anys, molts anys, amb aquest decliu constant, que cada vegada és més decliu, cada vegada la degradació és més gran, i assistim atònits al que ens passa. A Espanya, clar que no ens fa cas, ja no ens considera, som el pito del sereno, és un pitorreo, vull dir, ja s'ho faran. Per tant, ens correspon a nosaltres i ens correspon a la gent d'esquerres doncs, tenir la visió i la capacitat, com tu dius, de sobrepassar petites misèries i enfrontar-nos a aquesta realitat i amb les millors eines que puguem disposar. Federalistes pot ser aquest gra que pugui acabar donant, aquesta llavor que pugui acabar donant. Hem de saber i intentar veure com podem traspassar les fronteres. Tenim altres associacions, i ara no vull, he vist algú per aquí que en representa una, amb la que també podríem fer, igual que els partits d'esquerres hem de superar doncs petites, en fi, petites misèries, diguem-ho d'aquesta manera, doncs també hauríem de plantejar-nos-ho realment com un objectiu a treballar, i treballar molt seriosament, perquè aquest empantanegament no pot continuar. No hauríem de deixar que continuï, perquè el país s'està enfonsant darrere de tot això. I el país vol dir totes les persones que estan patint molt tota aquesta situació, i la continuaran patint en sanitat pública, en educació infantil, en etcètera, habitatge, el treball, el que vulgueu. Dit això, tinc una primera paraula demanada, no sé si algú més, però en tot cas aneu passant. Esteve, perdó, Francesc Esteve. A veure, jo, diu, estant pràcticament el 90% d'acord, tindria petites matitzacions. Jo crec que hi ha un tema, que ara no hi vull entrar-hi, però que crec que és bo citar-lo, que és que vull dir que quan fem aquestes discussions oblidem una component molt important, que és tota la revolució tecnològica, que representa, vull dir, l'internet i totes aquestes coses. Nosaltres ho oblidem. Jo, per exemple, només vull remarcar un fet que per mi és substancial. Estats Units, que ens va molt més endavant que nosaltres, les grans fortunes són tecnològiques. Els que eren les grans fortunes els han perdut en la majoria part dels casos, i ha entrat una nova, i a Catalunya, per exemple, està passant amb una sèrie de gent, el que ha fet Geo, el que ha fet d'això, el que ha fet Delibero, no? O Geo, no sé, un dels dos és un català. Però totes aquestes altres que fan la forma de posar electricitat i tot això, que estan en aquest moment, i aquests són els nous empresaris, i aquests estan absolutament lluny del procés polític.
jo els veig i tinc gent que fa startups i coses d'aquestes, i és un altre món. I aleshores això, jo ara no hi vull entrar-hi perquè em sembla que no era l'objectiu d'aquí, però em sembla que alguna vegada n'hauríem de parlar seriosament per algú que en sàpiga. Jo sé coses, però vull dir, no m'hi ha especialitzat. Això era un punt. El segon, jo estic d'acord amb l'anàlisi que es fa, jo crec que els pressupostos actuals no representen cap sortida per al país. I sobretot, i aquest per mi és un punt molt important, vull dir, els que s'han ajuntat per aquests pressupostos i ara amb els comuns, continuen dient aeroport no, continuen defensant que les renovables pràcticament no tinguin sortida a Catalunya perquè els hi demanem que, vull dir, que resulti que, vull dir, que d'això que se'ls ha de fer que tota la zona on se vulguin fer renovables, i tinguem en compte que de renovables a Catalunya avui estem al 18%, em sembla, siguem optimistes, la data màxima, mentre que a Espanya està quasi al 50%, al 40 i pico, la de Déu discutia amb una colla de gent. I aquí a Catalunya ni en tindrem ni res, per tant, aeroport, renovables, Jocs Olímpics d'hivern, i si apuren n'hi hauria un parell més. Però vull dir que, bàsicament, aquests pressupostos deixen fora temes que són vitals per Catalunya. No solament hi ha la part social, que estic d'acord, vull dir que no augmenta el pressupost social. I, diguéssim, sortida. Jo ho sento molt, però jo crec que els comuns han errat, vull dir, entrant en el d'això d'Esquerra, sense dir clarament que només d'entrada, almenys, només ho farien si socialistes i comuns anaven junts. Perquè sense dir això, jo crec que és un error, vull dir, fer el que han fet. Si ho haguessin dit al principi i després pacten i diuen, bueno, ho farem nosaltres i els altres no i tal i qual, però jo no demostrar que hi ha una certa, això que tu deies, de cooperació competitiva, que m'ha semblat una paraula extremadament, vull dir, precisa, no? Doncs a mi em sembla que sense això és un error fer-ho, perquè jo crec que no porta a cap sortida raonable de la situació. Hola. El concepto que has utilizado al principio sobre el interregno me ha llamado mucho la atención, porque estamos acostumbrados que, por lo menos a través de la historia, los interregnos, que son situaciones pasadas, han tenido un principio y un final. Aquí no sabemos si ha tenido un principio o si estamos en el final. Yo tuve un profesor de estructura económica en Madrid, que era alguien conocido como José Luis San Pedro, que le gustaba decirnos que lo que dura es estructura y lo demás es coyuntura. Claro, yo creo que estamos en una situación que probablemente estamos estructuralizando una forma de ser, de pensar, una forma cultural que no sabemos a dónde nos lleva. Eso es evidente, ¿no? Es decir, se está convirtiendo en algo sistémico, como era la corrupción de Convergencia, ¿no? Es decir, y de más sitios, por supuesto, eran corrupciones sistémicas. Bueno, entonces, el problema me preocupa mucho porque es un problema que la cultura es muy difícil de transformar y de modificar. Como decía antes el compañero, recogiendo el concepto de tecnología de la información, claro, eso, la tecnología de información, no es más que modelos de relación.
modelos de relación son los que quizá seguimos pensando que pueden ser lo mismo de hace mucho tiempo. Y aquí acudo ahora a los contextos. Es decir, estamos hablando siempre, y por ejemplo en la última asamblea fue muy evidente, toda la historia de lo de esquerras. Primero, a mí me parece que es una cosa, por así decirlo, que hay que repensarlo. Lo sustantivo es lo federal, no lo ser de esquerras. Es decir, la esquerra, me gustaría a mí saber quién está en condiciones de explicar de una manera asumible qué es ser hoy de izquierdas. Porque las cosas cambian, es decir, los contextos cambian, está evolucionando todo. Y si acudo de nuevo a lo cultural, es porque el pensamiento, llamémoslo nacionalista, es obvio que lo tenemos desde hace décadas, medios siglos y mucho más. Y quienes han sido sus defensores ha sido siempre la capacidad económica dominante desde pues eso, todo lo que era el textil y toda la enorme y extraordinaria industria catalana que hizo su revolución industrial mientras que en otros sitios no la hizo, pero que tenía esas paradojas de esclavismo, de explotación y todo lo que vino después de la guerra a ayudar a recomponer Cataluña o Madrid, muchos sitios, eran procesos puros de explotación capitalista, que sigue vivo y está en la cultura. Eso es lo que a mí me preocupa más, porque ¿cómo salimos de esta? Pues no lo sé, a través de ver si el concepto federal de alguna forma profundiza y mejora de una manera transversal en todos los ámbitos que sean posibles. Pero mientras el concepto cultural no acudimos a él lo suficientemente para poder entender este fenómeno, que sigo pensando que está estructuralizado. Sí. ¿Se en ara? Ha de ser aquí. Val, gràcies. A la mesura que passen les intervencions, guanyes amb la qualitat dels que t'han precedit parlant, t'aporten noves idees, però també eliminen part del que volies dir. Aleshores, em centraré dient que en aquest cas em sento molt afalagat perquè els que m'han precedit el que han fet és emmarcar, estic totalment d'acord amb ells i evidentment amb el ponent que ha fet una exposició realment extraordinària o un relat de com ha anat tot el procés, per centrar en el que jo volia dir, que és algo que com sempre en mi, des que estic a Federalistes d'Esquerra ja fa uns quants anys, sóc de niño impertinente. Però crec que fa falta la impertinència on no hi ha hagut ni almenys reconeixement per part dels culpables d'un mínim de reconeixement de culpabilitat, d'haver deixat la societat dividida amb un 50%, que això és el que em sent la més greu de tot. Dit això, el que ha dit el Lluís Rebell respecte de que estàvem en un interregne, estàvem en un interregne des del punt de vista polític, però des d'un punt de vista social, que és el que vaig a tocar ara, o cultural, si m'apureu, estem allatargats com els llagardaixos. Hi ha una part de la societat, aquesta part que tu has enfocat molt bé, que es va cabrejar el 2007 o 2008 amb motiu de la crisi, jo sempre he arribat a pensar que això va ser la causa o l'origen, igual que pensaves tu, o una de les causes, però al final he arribat a la conclusió, i per això dic que seria impertinent d'anar-me en compte que no és així. Perquè aquesta gent que es va sentir traïda pel capitalisme, que va perdre drets, ha continuat votant les posicions nostres. Ara no discutiré si és un 38, un 37 o un 40% el que vota
posicions independentistes, però és igual, és un fotimer de gent, són 2 milions de persones, i jo he de pensar dues coses, i per això seria impertinent, que aquest demos és analfabet o aquest demos és interessat. Perquè si no, no s'explica. S'han d'anar, com ha dit l'amic Francesc, hem de deixar que l'aeroport es mori, hem de deixar que les empreses se'n vagin, hem de deixar que l'única que s'independitzi a Espanya sigui la Comunitat de Madrid, hem de deixar tantes coses i tantes coses, hem de perdre la llibertat d'expressió, i ara vull defensar un periodista que ha estat vituperat, expulsat de les rodes de premsa de la Generalitat, i per un diari que dirigeix un senyor que és d'Esquerra Republicana o ho camufla, però ho és, i no publica la mateixa notícia que aquest senyor es veu obligat a publicar per raons de contracte amb Diari de Girona, aquesta censura periodística, em pregunto, jo pregunto coses, i em pregunto, el Lluís Rebell i jo, que ja som molt grans, l'any 50 i pico, que ja vivíem, va haver un director de La Vanguardia que va dir «Los catalanes son todos una mierda». Manava Franco. A la pregunta de Franco de «¿Lo va usted a dimitir?», el Franco va respondre «Este señor acaba de dimitir esta misma tarde». Estem parlant de la dictadura. L'endemà a Barcelona va aparèixer plena de diaris de La Vanguardia pel terra i va baixar les subscripcions un 50%. En quant han baixat les subscripcions del periòdico perquè li hagin fet el que li han fet a l'Albert Soler o li van fer al Xavi Rius expulsant-lo de la conferència de premsa de la Generalitat? Això em dona que pensar, i ha que sacsejar consciències, i ha que dir que el que està avariat és el demos, perquè per treure del poder els que estan, és el demos l'únic que els pot treure a través de les eleccions. És l'únic que els podem treure. I tots aquests que diuen que estan perjudicats per la nova aplicació progressiva dels pressupostos, que és veritat, i que no hi ha prou diners, etcètera, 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 aquests ja són nostres. No és un problema de les esquerres. No és un problema de que no anem junts, que també, però no és un problema de les èlits partidistes. És un problema de que la societat està, diré, alletargada, per no dir més disbarats dels que potser ja m'heu sentit dir, però hi ha que fer sacsejar a la gent, hi ha que dir-li que el seu comportament no és ètic, i que si es perd l'ètica, es perden els valors i es perd el que és la participació social a través de les institucions, és o perquè ja ens va bé, que aquest és el gran problema que jo tinc, o perquè hi ha coses misterioses vinculades al món de les creences que ens fan fer la quinta guerra carlista sense armes al segle XXI. Per últim, només m'agradaria, reforçant la pregunta que ha fet el Francesc Esteve, jo si hagués estat i tinc molts amics a Catalunya en Comú, molts, jo em preguntaria què hem tret a canvi per votar o deixar que surtin endavant els pressupostos. Perquè podem presentar com a mínim, jo és el que hauria fet, que sóc un inútil políticament parlant, però vull dir, jo hauria dit, sí, però tot el que fas menys referència a l'autodeterminació va fora del programa, si no, no hi ha abstenció. Hauria provocat un brec entre ells, no amb la CUP, no, amb Junts i ells, que s'acabi. Serà la senyora Jessica Albiach, ens donarà una explicació de canvi de què s'abstindrà transparentment. Ja està, gràcies. Gràcies. Bueno, después de la intervención de Luis, se han dicho tantas cosas interesantes
que tiene uno la tentación de decir cosas al respecto, pero algunas estoy totalmente de acuerdo y alguna otra encontré alguna matización. Pero bueno, no ese es el caso y me referiré más bien a la cuestión presupuestaria. A ver, un gobierno es para que haga algo, un gobierno es para que gobierne. Nosotros tenemos un gobierno que ni hace algo ni gobierna. O sea, están peleados entre ellos y, como muy bien ha reflejado Luis, pues se dedica. Lo que tiene que hacer un gobierno viene en un buen porcentaje de posibilidades en la ley presupuestaria, porque ahí es donde está el dinero para hacer las cosas, aparte de que sin dinero se puedan hacer algunas otras, pero fundamentalmente es con ese dinero. Claro, a ver, yo no sé si estoy con los comunes, porque me apunté hace mucho tiempo, pero no colaboro mucho y no sé si estoy con ellos. Pero sí creo que han hecho una evolución importantísima. Desde cuando estaba la señora Alemán y el señor Nuet a lo que fue la última asamblea, a mí me parece que el cambio es abismal. Por lo menos a mí me lo parece. Yo lo he vivido un poco, digamos, como compañero de viaje o amigo tonto. Claro, el problema de los comunes ahora resulta que es que se abstienen por segunda vez. Entonces, la segunda vez que se abstienen, por lo que nos ha explicado Luis y por lo que más o menos intuyo, se abstienen exclusivamente para mantener al gobierno. Claro, entonces, mantener al gobierno, sí, sí, y conseguir los dos duros de Bruselas, pero los dos duros de Bruselas, ¿para qué? ¿Para dedicarlos a la cuestión exterior? ¿No? Quiero decir, no lo sé. O sea, si no han sido capaces de cambiar ni una coma del presupuesto, entonces ¿para qué? Claro, yo este domingo, cuando vi las intervenciones de las señoras que hablaron y del señor que habló, pues me pareció, pues, globalmente muy bien. Claro, cuando ahora van y se abstienen otra vez, pues para mí es una de cal y otra de arena. Entonces, yo lo que digo, y es la interrogante que yo me pongo, ¿realmente es responsable seguir manteniendo a este gobierno absteniéndose en los presupuestos? ¿Esa es una actitud responsable? Quizás sí, pero es que ya es la segunda vez. Volveremos a la tercera en la situación actual, porque claro, la CUP vota en contra porque no son suficientemente sociales, dicen. No he entrado a analizar. Pero bueno, si no son suficientemente sociales, pues entonces ¿por qué los facilita a los comunes, que se supone que tendrían que ser tan o más sociales que la CUP? Bueno, yo la pregunta que me gustaría que Luis me diese un poco de luz es esa. ¿Realmente es responsable volverse a abstener en los presupuestos? Hola, bona tarda. Bueno, primer, gràcies Lluís per tot el que ens has explicat i tot el resum que ens has fet. El que passa és que la teva pregunta, bueno, i ara què? Vale? Bueno, ara què? Només donaré, bueno, algunes idees, no ho sé perquè no sé com feu, però el que està clar és que fins que que continuï a la Generalitat els independentistes, no hi ha res a fer. Es tenen que treure de la Generalitat. ¿Vale? Llavors, jo em sembla que això, no sé com, igual buscar un Ivan Redondo, al fi al cap ho va rebut, no sé. Jo no, la tècnica no la sé, sé una mica les idees i m'acord coses, però no sé, és que si no surten, no, i si no, diguem, jo m'agradaria una mica més de crítica. Primer, les esquerres han comès molts errors. Vull dir, cada una de les seues organitzacions on està, començant per la meva, que Déu-n'hi-do. Vale? Però bueno, jo no vull... O sigui, per què tenim que assumir els errors de els que es diuen esquerra? Esquerra Republicana no és d'esquerres, diguem-ho clar. Es posa el nom, però res més, la CUP no és d'esquerres. És una organització radical, vale. Diguem-lo així, radical, com l'esquerra Berchale, a mi em posa negre, com que l'esquerra Berchale? El moviment Berchale radical, però, o sigui,
i sobretot la gent que hem estat d'esquerres i tal, bueno, i tots aquí ho hem estat, hem comès errors en nostres organitzacions. Per què tenim encara assumir els errors d'uns que es diuen simplement que s'han afegit d'esquerra? Això és per un costat. Com treure els que estan de la Generalitat? No ho sé, només em ocorre buscar un Ivan Redon, però una mica... I després, jo crec que una de les crítiques que teníem de fer contínuament, què és això de que el president de la Generalitat, que ha estat, o sigui, diguem, votat democràticament, jo no, però que o sigui, cada vegada que no va a la conferència de presidents, a la SEAT, o sigui, a la SEAT s'està jugant, ell potser no ho necessita, però s'està jugant molts llocs de treball, és molt important. Per tant, què vol dir això de que no va a la SEAT? I això de que no va quan ve el rei? Bueno, no sé, vull dir, pot ser molt republicà, jo ara em defineixo republicanista. Això vol dir que assumeixes els valors republicans i des de llavors, en aquests moments, crec que té més valors republicans, es pot discutir, a la monarquia constitucional que el senyor Puigdemont. O sigui, diguem-ho clar. Per tant, diguem que cada vegada que el Pere Aragonès, el president Pere Aragonès, no va a una reunió de presidents de les comunitats, a la SEAT, no sé, o sigui, cada cosa que es fa no hi va representant. Bueno, doncs sortim nosaltres allà a la porta dient, hi ha molts catalans que sí que volem estar representats allí. No sé, és una cosa que se m'ocor i se m'ocorreria mil, però el que tinc clar és que si no es treu als independentistes de la Generalitat, com fer-ho? No ho sé, la veritat. Canviant la llei electoral. No he vist més. Una cosa, és veritat, estic totalment d'acord amb aquesta mena de col·laboració competitiva entre totes les esquerres. Però una cosa, jo crec que molta gent, i per això va sorgir Federacions d'Esquerres, ens hem sentit desatesos i marginats per moltes esquerres a nivell de tot Espanya, inclús aquí. Per tant, això també és important. O sigui, jo, francament, quan algú que es diu d'esquerres diu que els interns de rei són presos polítics o bé que el Puigdemont és un exiliat, jo em sento absolutament indignada i ofesa, i no només jo personalment, sinó molta gent. Llavors jo crec que també, jo crec que tinc de col·laborar amb les esquerres sense posar-nos la tableta, però també tenia en compte que molt de fet federalistes va sorgir perquè les esquerres d'aquí ens sentien desateses per alguns moviments de l'esquerra de tota Espanya. M'excito molt. No he vist més paraules. Per tant, com que tinc el micro, faig una última per a fer una mica de frivolitzar la cosa, que estem molt seriosos. No, perquè a mi em preocupa una cosa que era, bueno, és purament superestructural, no és important i tal. Què ha passat en el país des del punt de vista polític? O no vol dir, perquè cada vegada a mi se'm faci més difícil usar la paraula èlit per referir-me als qui governen en aquest moment la Generalitat. Podem dir que això és una èlit política, com havíem dit abans? En Lluís ha parlat de les èlits econòmiques desaparegudes, passades amb altres coses, amb altres espais. Jo recordo èpoques en què les dretes, jo que soc també una mica gran, però recordo èpoques en què les dretes tenien èlits econòmiques i èlits polítiques que feien un paper important al país. Ara us ho dic de debò, és que dir èlit per referir-me, per exemple, a l'inhabilitat Quim Torra, em costa, perquè a classe de lògica fa molts anys em van dir que no es podia fer una contradicció directa en la mateixa frase. Llavors col·locaré una cosa que vaig sentir l'altre dia amb una... aquestes coses que li passen a un quan acumula anys, té relacions estranyes, amb un professor, amb un basc professor de viola a Màlaga, que allà és
buscar, que parlàvem de la situació política a Catalunya, preguntant-li com ho veia, i per mi va resumir una cosa perfectament quan va dir, no, és que comparado con lo de Catalunya, Urcullo es Churchill. I li vaig tenir que donar la raó, però sabent-me molt greu. Sabent-me molt greu. Perquè, oi, des de... Havíem tingut èlits polítiques, només a l'esquerra, Pi Margall, els federalistes, vam tenir sempre present un federalista molt d'esquerres, a les èlits polítiques de la dreta compaginaven la seva èlit econòmica i empresarial amb l'èlit de direcció del país. Desaparegut. Jo crec que això també és un problema que ens afecta a la situació política actual. Perdoneu per haver abusat del micro, ningú més? Per treure una mala consciència d'haver faltat? No? És que és el tema de la salida. Heu dit moltes coses i molt, molt interessants. Aviam, per fer-ho, per intentar ser una mica telegràfic, no? Per respondre algunes coses. Aviam, el tema aquest, començo a l'inrevés, per ordre, per l'últim primer. Això de les elites, efectivament, el que caracteritza el que podríem anomenar la classe política, que no m'agrada aquesta expressió també, perquè una classe social s'organitza en relació als mitjans de producció i no a la seva funció, parlíem més avant d'una casta, més que d'una classe, diguem-ne que la classe política, per entendre'ns, permeteu-me l'expressió inadequada, es caracteritza sobretot per la seva degradació i mediocritat rampant. Això ha estat visible... alguns de vosaltres heu estat parlamentaris i parlamentàries, cada nova fornada empalideix pel que fa a mediocritat respecte a l'anterior. Ja quan nosaltres vam estar, el 2017, realment us vam assegurar que bona part dels diputats i diputades havien estat substituïts, fins i tot els polítics de Convergència, la vella escola convergent, pels activistes independentistes. Hi havia gent més capaç d'organitzar una botifarrada per recollir diners per l'ENC que de fer una tasca parlamentària. I això ha anat cada cop a pitjor. Efectivament, això té a veure amb el fet de la globalització, perquè efectivament les elites tradicionals s'han esmicolat i han perdut sobirania. A partir dels països d'aquest punt de vista ha estat submergit pels corrents de la globalització i qui ha substituït en el poder és aquesta mesocràcia. Aquesta nomenclatura, per això a vegades utilitzo això, que es caracteritza per la seva posició parasitària sobre l'administració pública a Catalunya, que és una gran organització, amb centenars de milers de persones que treballen en l'administració pública i amb un pressupost molt important. I aquesta, d'alguna manera, aquesta mesocràcia és qui dirigeix el país. I té com a finalitat la seva supervivència. Perquè té aquest tret de casta que té un cert sentiment de d'il·legitimitat i que la seva lluita constant és per sobreviure i per reproduir-se d'alguna manera. Això és el que tenim ara. I això dona aquesta mediocritat a la política, efectivament. Ara, estem davant, com deies abans per aquí, davant d'un fet estructural. Aviam, jo crec que estem davant d'un fet, d'un fenomen o de fenòmens que no són estructurals, però que duren i duraran encara bastant de temps. Penso que falla alguna cosa. Sí. Sí, no, ja torna. I és que els moviments i fenòmens de tipus populista que marquen les societats estan presents i això pot consumir les energies d'una generació sencera. Per exemple, el que està succeint a França, suposo que alguns ho seguiu, no? Alguns amb inquietud ho parlàvem, el fenomen de l'Éric Zemmour, no? Que és un candidat propulsat artificiosament, era un polemista, un tertulià, per dir-ho d'una manera, per un periodista no gaire brillant. Però ha estat elevat a la categoria d'intel·lectual que pensa el futur i les angoixes del país i propulsat pels grans grups mediàtics. I en quatre dies, heu de pensar que, per exemple, durant un dia a França, el Zemmour va tenir en la premsa escrita, diaris digitals, ràdios, televisions, 240 articles que parlaven d'ell, en un sol dia. És dir,
Si falla, sí, va fallant. És dir fins a quin punt ha estat propulsat artificiosament. Però clar, ha arrelat en l'opinió pública i ara podria ser que l'elecció presidencial acabés disputant-se entre el Macron i el Zemmour, un paio que ha deixat com una política conservadora moderada la Marine Le Pen i que el seu discurs atia les pors atàviques més profundes d'una societat desconcertada, la por del que ella en diu la gran substitució. La gran substitució és la substitució de la ètnia, la cultura i la civilització francesa pels bàrbars que venen de l'exterior, particularment els musulmans. La idea, aquesta profunda por de estem submergits, estem amenaçats, la nació assetjada, la nació amenaçada de desaparició en les seves essències, en allò que és. I això està profundament tenint un impacte enorme en la societat francesa. Però quan mireu el que ens ha passat aquí, si compareu el manifest Koiné amb el que diu el Zemmour, doncs diuen exactament el mateix. Quan els nostres intel·lectuals, filòlegs, n'hi havia un grapat, signen que estem amenaçats per els colons involuntaris del franquisme, que és la immigració treballadora castellano parlant, estan expressant la mateixa por atàvica ancestral que expressa Zemmour respecte a la civilització francesa amenaçada de gran substitució. En el fons, per això et dic, no, estructural no és estructural, correspon a una crisi d'època, a una crisi de civilització, però aquesta crisi de civilització pot durar molt de temps, i durarà molt de temps, i trigarà molts anys a dirimir-se en conflictes de classes socials molt potents arreu del món, i molt complexos, i de sortida incerta. El que un interregne també vol dir que la sortida no està predeterminada, que la situació es pot decantar en un sentit progressista, que és una mica la idea d'això, de que les esquerres i les esquerres federalistes arribessin a ocupar un espai polític prou determinant per fer bascular la situació, a tenir prou predicament, prou influència, una manera encertada d'intervenir i fer que la situació evolucionés en un sentit, però pot evolucionar en un altre, en un sentit reaccionari, en un sentit de cristal·litzar aquest sentiment, aquest trencament profund de la societat, aquests sentiments, aquestes pors atàviques, aquestes situacions de violència contra l'altre, etcètera. I el país pot sumir-se en un procés de decadència, és veritat, més enllà de les frases massa usades o la facilitat amb què s'utilitza aquesta expressió, però és veritat que aquesta via és possible també. Aquesta via està en disputa, una amb l'altra. Aleshores, què més s'ha dit? Sí, sobre el tema de noves tecnologies, i jo crec que hi ha una cosa més enllà de la importància de les noves tecnologies i d'aquest capitalisme de la vigilància que està dibuixant aquest desenvolupament tecnològic. Hi ha una cosa que de vegades perdem de vista i sobre la qual m'agrada insistir. Aviam, estem davant de fenòmens de desenvolupament del capitalisme, sobretot en la fase financiaritzada. Deies, qui domina són les tecnològiques. No exactament, les grans fortunes són els fons d'inversió i el capital financer. Alguns directius de fons financers com BlackRock, que manegen xifres i volums d'inversió que ultrapassen moltes vegades els pressupostos del Estat, de molts estats, i fins i tot de la Unió Europea. Penseu que, per exemple, un directiu com el de BlackRock guanya en un any 1.500 milions de dòlars de sou. No sé si us arribeu a imaginar el que això representa. Clar, naturalment, això vol dir que això és un factor de crisi general de tota la humanitat i de tota la economia mundial, perquè al damunt de l'economia productiva s'ha desenvolupat una esfera financera monstruosa. El volum de transaccions i d'actius del qual representa moltes i moltes vegades el producte interior brut de tot el planeta. I que de tant en tant esclaten aquestes bombolles i es repercuteixen sobre l'economia real. En el fons, estem davant de fenòmens en què el capitalisme, el somni humit del capitalisme és emancipar-se del treball.
El somni de la classe treballadora és emancipar-se del capitalisme, però el somni del capitalisme és, seria reproduir-se sense haver de recórrer al treball. El capital financer representa la forma més parasitària de desenvolupament del capitalisme i la il·lusió, en el fons, representa un cert fetichisme de crear riquesa a partir del propi diner, del diner mateix. Però acaba repercutint sempre en la realitat material. I la realitat material és que seguim immersos i que la història segueix sent la història de la lluita de classes. I quan es diu que existeix les esquerres, mentre hi hagi classe treballadora existirà l'esquerra. I la classe treballadora és ara, sota la hegemonia neoliberal, ens han volgut fer creure que el proletariat havia desaparegut, que la classe treballadora ja no existia. I ens han volgut fer confondre l'afebliment de les organitzacions tradicionals, sindicats, i de la crisi i les dificultats que han tingut la socialdemocràcia i les esquerres alternatives per fer front a aquesta nova situació i l'afebliment que han conegut amb una desaparició de la classe treballadora. En realitat, la classe obrera no ha estat mai en la història tan nombrosa com avui en dia. Mai. En tota la història de la humanitat. Sota la mateixa globalització hi ha hagut milers de milions d'homes i dones que han entrat en la producció. A Xina, a la Índia. L'última vaga general a la Índia de fa un parell d'anys, si no me'n recordo, va ser el 18 o 3 anys, gairebé, va arrossegar uns 250 milions de treballadors en una vaga general. Us imagineu que una vaga general de 250 milions de treballadors, la classe treballadora és més nombrosa que mai. Una altra cosa és el seu nivell de consciència, el seu nivell d'organització, però la realitat objectiva és aquesta. El problema i el desafiament de les esquerres és donar una expressió política conscient a aquesta realitat social. Però aquesta és la realitat social. Mentre hi ha aquesta realitat, hi haurà esquerra perquè hi haurà algú que intentarà organitzar-la i donar-li una expressió, una forma sindical, política, transformadora. Acabo per no enrotllar-me més. Sobre el tema dels pressupostos, ja que hi tornem amb això, què haurien d'haver fet els comuns? Jo no m'agrada donar lliçons perquè quan és molt fàcil opinar des de fora i quan estàs o tens la responsabilitat d'un col·lectiu, de prendre una decisió, sempre és més complicat. Bé, la meva opinió, què hagués fet o què hagués aconsellat si hagués tingut veu en la discussió? Jo crec que jo hagués aconsellat des del principi una cosa que algú ha apuntat per aquí. No ens deixem dividir les esquerres i deixar-nos manipular per Esquerra Republicana. Jo sé per l'experiència de la legislatura anterior que quan aconseguíem dos grups parlamentaris, socialistes i Catalunya Sí que es Pot, presentar coses conjuntament, generàvem un referent que anava més enllà de l'èxit, que els vots eren comptats, eren minoria de totes maneres ajuntar-nos, però el fet de fer-ho, de presentar propostes conjuntes i de generar un front d'esquerres, una entesa d'esquerres, obria una certa perspectiva i trencava el relat dels independentistes. Crec que aquí hem d'anar en compte, perquè tàcticament pots encertar-la o no encertar-la, no? I t'abstens, tot és discutible, tot es pot discutir, tot es pot justificar o explicar. Però en general jo crec que ens equivoquem quan donem peu a que els altres ens utilitzin i ens afableixin. Perquè clar, el problema jo, per això jo dic, per què preferia Esquerra Republicana un acord amb els comuns? I per què no el volia els Junts? De fet, el que els comuns han reivindicat o han aconseguit esgarrapar en els pressupostos, com concessions, és menys del que demanava la CUP. Ha sigut més fàcil assumir el que demanaven els comuns que el que demanava la CUP, a nivell pressupostari, menys exigent. L'única cosa significativa que han obtingut els comuns és que Esquerra Republicana retiri el veto als pressupostos municipals de Barcelona. Però clar, aquí estem amb una cosa que també té les seves arestes, no? Si aquest és el preu, el canvi de cromos, home, es pot utilitzar com justificació, però té també els seus problemes. Canviar un pressupost municipal contra el pressupost autonòmic són dues coses diferents, encara que sigui la capital del país. Parlem d'un pressupost de 3.400 contra un de 40.000 milions d'euros. I parlem del pressupost d'una ciutat enfront del pressupost de tot un país, de la seva sanitat, etcètera, etcètera. Quan assumeixes això, el pressupost al qual es dona via lliure, penseu que
Hi ha els territoris, hi ha territoris que amb aquest pressupost els seus centres hospitalaris no rebran les ampliacions pressupostàries promeses. Que com ho justifiques? Perquè a Barcelona tan surts. És una mica fotut, té aresta, té aresta. Però més enllà de la discussió tàctica, que sempre és peliaguda i es poden trobar i res, de vegades fins i tot la millor intenció pots cagar-la, perquè siguem sincers, pots intentar veure que potser pesa més davant de l'opinió pública el sentit de la responsabilitat, que no ens diguin que bloquegem, que evitem que vinguin els fons europeus i pots buscar triar una tàctica i t'equivoquis, no? Però jo crec que sobretot on hi ha error i on hauríem de posar l'accent és evitar que ens divideixin i ens enfrontin entre les esquerres, perquè no és veritat que hi hagi que l'esquerra alternativa hagi de tenir més connivències amb Esquerra Republicana que amb la socialdemocràcia. Jo crec que és un error pensar-ho així. Esquerra Republicana és algú, no sé, podem entrar en les definicions i sempre és arbitrari, les definicions. Jo ho percebo, i jo crec que és en la tradició marxista ho veuríem així, és el típic partit de la petita burgesia nacionalista. La qual cosa no vol dir que això vol dir que no has de parlar amb ells, que no has de pactar amb ells, fins i tot pots establir acords de govern amb ells. Però clar, el problema és quin és el pol que és dominant i en quin equilibri es fa. Si et poses en mans d'ells, és la porta oberta a l'aventurerisme, perquè sempre estaran intentant fer allò que diuen els francesos, que és molt típic de la petita burguesia exaltada. Els francesos tenen una expressió molt gràfica, que és una mica escatològica, però que és molt significativa, no? Quan diuen que algú és pretensiós, li diuen «il essaye de péter plus haut que son cul», podria dir que vol tirar-se els pets per damunt del forat del cul, no? Doncs la petita burguesia, Esquerra Republicana, moltes vegades és això, «péter o de son cul», sempre vol pretendre més i a l'hora de la veritat s'acolloneix de la seva pròpia audàcia. Per això és la psicologia típica, molt característica de les classes mitjanes, i clar, que posar-se en mans d'aquesta gent és perillós. Jo crec que l'error que hauríem d'evitar és entrar en la seva lògica i no generar, al contrari, un pol d'esquerres social, federalista, rigorosa, assenyada, que al contrari contingués l'esperit aventurer de la petita burguesia i la resitués, perquè haurem de pactar amb ells, representen de totes maneres una part del país, una part de l'electorat, i haurem de fer país amb ells, per dir d'alguna manera. Però és important que les esquerres tinguin els peus ben situats a terra i que d'alguna manera l'aliança o una possible entesa la dominin aquestes esquerres o pesin decisivament, la facin bascular en el seu sentit. Per exemple, coses que heu dit. Heu parlat del tema de l'aeroport, que és un tema controvertit i fins i tot discuteix. A mi m'han caigut moltes hòsties per dir que era una mala política dir que no d'entrada a l'aeroport, a l'ampliació de l'aeroport, perquè és un tema problemàtic que té les seves vessants mediambientals i les seves exigències, però que penso que és un error negar la necessitat. Barcelona està, per dir-ho d'alguna manera, vulguis o no, immersa en els fluxos de l'economia global. Una altra cosa és que intentis governar aquests fluxos de la manera més progressista o més que t'interessi més. T'interessa situar-te com un node de connexions intercontinentals per afavorir un tipus determinat d'indústria i de desenvolupament econòmic? Jo crec que sí. Has de conjugar-ho això amb altres consideracions, d'ordre mediambiental, que són importants. Va. Però jo crec que aquesta és la discussió. Ara, per exemple, tal com s'ha fet l'assegurat del tema de l'aeroport, era una qüestió de blanc o negre. Era una qüestió de blanc o negre. I s'ha discutit d'una manera una mica infantil. Va. Quan sents la CUP, dius quin model de país té la CUP? Algunes heu parlat de les energies renovables, no? que ho bloquegen. Doncs la visió, jo crec, de país que té la CUP és una visió dels pastorets, és la Catalunya dels pastorets. Una visió herderiana i paisatgística del país, en què són capaços de dir que no volen energia nuclear, que no volen la mat, etc., que calen energies alternatives, però quan els dius de muntar renovables, a no que esguerres el paisatge. No en sortim. És la inconsistència d'aquesta radicalitat, és una radicalitat inconsistent. Inconsistent. Aquesta és la dificultat que tenim ara i cal unes esquerres que discuteixin les coses amb rigor,
i responsabilitat. Qual cosa vol dir que no necessàriament hem de veure les coses de la mateixa manera, però sí que hem de tenir un cert rigor. Per exemple, aquesta història de l'aeroport no es pot discutir sense encaixar-ho en una visió de conjunt de com vols la mobilitat i el desenvolupament del país. Quan el govern és incapaç de comprometre's amb el corredor mediterrani, de què estem parlant? De què estem parlant? Què estem parlant? Després diem que som que volen anar de... Diuen que s'oposen a l'aeroport perquè són ecologistes i bloquegen una via de desenvolupament ferroviari que és fonamental per la reactivació econòmica i per un desenvolupament sostenible. Aquestes inconsistències, que són típiques d'aquesta d'una direcció que sempre serà així, sempre que estarà sempre balancejant, però clar, necessita la fermesa d'una esquerra seriosa, arrelada, tocant de peus a terra, compromesa amb la gent treballadora del país i compromesa amb una visió progressista de la història, perquè, perdoneu, però pensar que avui en dia, amb el que estem vivint a nivell de la globalització, que pot haver sortit estancant-se en un petit país de 7 milions de persones és una bogeria, és senzillament reaccionari, és terraplanista. Sí, però era terraplanista. Abans esmentava el Thomas Piketty, deia, recordo un article del Piketty de fa 3 o 4 anys a propòsit de la crisi bèl·lica entre Ucraïna i Rússia, no? I es va plantejar un dilema a França, perquè clar, teòricament la política exterior de França és no vendre armament a països en conflicte, no? Països en conflicte bèl·lic obert. Però clar, tenia al mateix temps França un contracte de venda d'armes amb Rússia molt important. Molt important. Aleshores, si aplicava estrictament els seus principis, havia de suspendre contractes d'armament molt quantiosos. I el Piketty diu, la realitat de la globalització és tal, de la magnitud de l'economia món és tal que un petit país com França no es pot permetre aplicar sol la seva política exterior decidida per ell mateix. I parlava de França, Diu, un petit país dins de l'economia món no es pot permetre el luxe de ser fidel a la seva pròpia política. I en aquest sentit ja cal una Unió Europea potent, perquè si no és que no podem ni tan sols decidir democràticament. França, petit país que no pot decidir la seva política exterior. Què faria un país de 7 milions d'habitants endeutat, que naixeria endeutat i que seria un titella dels mercats financers internacionals? Algú deia sobre la república. I un cop se'm van emprenyar també en un debat, perquè vaig dir la monarquia parlamentària de Felip VI és més democràtica que la república de Puigdemont. I ho sostinc. I ho sostinc, perquè quan van dissenyar un estat, una protoconstitució, un esbós de com s'imaginava la república, allò amb la llei de transitorietat, van dissenyar un estat il·liberal, no democràtic. I si escolteu ara les tonteries que diuen el Consell de la República, encara és pitjor, és allò, realment no té res a veure amb una democràcia política. Però clar, és aquest el problema que tenim, no? El problema de fons és aquest, que o bé arribem a obrir una perspectiva des de les esquerres raonable i raonable que correspon a l'època històrica, i l'època històrica és una època de cooperació i d'àmbits de cooperació, no? Cada cop més amplis. No hi ha una altra sortida raonable i progressista. Per això, quan deia això que el federalisme és la política de l'esquerra i de la classe treballadora tradicional, no és en un sentit nostàlgic de que sempre ha sigut així, que tot el moviment obrer aquí a Catalunya, comunista, socialista, llibertari, sempre ha sigut federalista. No només en un sentit nostàlgic o tradicional, sinó que de cara al futur no hi ha més perspectiva raonable i progressista que la perspectiva federal, de l'entesa federal, de la cooperació. No hi ha altra manera d'encarar, de superar les contradiccions i a les quals ens aboca el capitalisme financialitzat, que és un capitalisme desbocat i desgovernat. Naturalment, no el podrem governar des de petites entitats nacionals. Doncs molt bé, queden... Sí? Sí, se'm sent, no? Jo no sento el micro. Sí?
Bé, diguem, crec que la jornada d'avui ha sigut una jornada densa, profunda, moltes coses a treure. Entre elles, simplement ho apunto, què passa amb els partits polítics i com formem i seleccionem a les persones als qui els hi atribuïm responsabilitats. Jo crec que aquesta és un altre dels temes, no ens toca a lo millor a nosaltres abordar-ho, però és un dels temes sobre els que reflexionar, i em sembla molt important. I què passa amb el jovent també, amb el jovent compromès, que no estigui només en determinades associacions o partits, etc. És una segona part, perquè els que estem aquí, la majoria portem una motxilla i una trajectòria política llarga, en el que hem viscut moltes experiències, hem fet aprenentatges llargs, i ara en un plis-plas et converteixes en líder. I resulta una mica, no dic que no hagi de ser així, però des d'una certa perspectiva voldries que hi hagués solvència, que hi hagués material seriós, perquè les responsabilitats que s'assumeixen són moltes. I no vull dir que en altres èpoques altra gent gran no hagi comparegut, com el francès que ara mateix té la possibilitat de disputar la presidència de la República, hagin tingut oportunitat de fer aquests salts i aquestes piruetes i posar-se amb enormes responsabilitats sent uns perfectes irresponsables. Doncs bé, són altres temes per reflexionar i sobre els que pensar. De senectute. Yeah.